Bona tarda, som el clan 4 Fantàstics, per un poc per Raül, Abril i jo, i l'Aroa, que no ha vingut, i jo, que em dic Antonio. Ara us explicaré una mica del paleolític. El paleolític, què vol dir pedra antiga? La pedra es treballava i es polia molt més. Era una tècnica molt rudimentària. Ara l'Abril us explicaré una mica del paleolític. Què vol dir pedra nova? La pedra nova es treballava i es polia molt més. Ara l'Abril s'explicarà l'edat del metall. Hi havia dos metalls. L'edat del bronze va ser el primer metall. Servia per fer armes, eines de treball. L'edat del bronze. Ara l'Abril s'explicarà el paleolític. Com vivien? Com habitaven? Vivien en campaments a l'aire lliure, a les armes de les roques. Deien que no eren fixs. Deien que eren nòmades. Ara jo us explicaré una mica de neolític. Els homes i les dones es van estabilitzar en coves. Ara la Bill us explicarà una altra cosa que no. El neolític. Ara Raül explicarà el neolític. En el neolític van estabilitzar-se en poblats, al costat dels camps de cultiu, i van deixar de ser nòmades i es van convertir en sedentaris. Ara jo us explicaré el neolític. Van descobrir la ceràmica, el fust i el teler. La ceràmica servia de la necessitat de guardar els aliments, transportar-los con reales, etc. I d'ahí va sortir la ceràmica. La invenció del fust per filar i del teler va permetre l'aprofitament de les fibres naturals de la llana per elaborar teixits. Ara jo us explicaré l'edat. Per l'edat dels metalls van desenvolupar la metal·lúrgia i l'artesania i el comerç. No tothom coneixia la manera de treballar els metalls. Fabricar les eines i les armes era la feina dels metal·lúrgics. La invenció de la roda va permetre el transport de mercaderies, l'intercanvi i el comerç entre diferents poblacions. L'invenció del carro tirat pels animals apareix el comerç. I fins aquí hem arribat. Espero que us hagi agradat.